un parell de reunió, perquè la conselleria ha posat per escrit una mesura que ells mateixos sabien que era intolerable i ara ens ha fet una contraproposta, que és, en lloc de que tot el professorat de segon de batxillerat estiga tots els dies treballant en tot el seu horari complet indefinidament mentre duri la vaga, ara ens han dit no, només el dia de l'avaluació. Típica tècnica de negociació, jo la llance forta i després ja rebaixe. I nosaltres hem continuat dient-los que no, que aquest professorat ha d'estar de vaga i s'ha de conjugar el dret de la vaga, perquè al final, si m'obliguen a anar a l'avaluació, també d'alguna manera m'estan obligant a fer les proves prèvies, a anar al centre a interrompre la vaga la setmana que ve per a fer tasques d'avaluació, per a poder anar a l'avaluació amb tota la documentació. Per tant, estem en el mateix, vull dir, és una mesura de pressió de la Conselleria d'Educació que nosaltres no acceptem tampoc. Per tant, ara ens han dit que ens enviaran demà la proposta definitiva de redacció i ja decidirem els sindicats què fem amb aquesta proposta quan la puguem llegir en calma. També els hem dit, mira, intentem no arribar a aquesta situació, intentem el dijous que tenim la mesa sobre la burocràcia, no parlar només de la burocràcia, parlar de tot i, per tant, ara que teniu quantificades el cost de les propostes nostres, comencem a negociar ja, perquè tampoc estava el director general, ni estava la consellera, ni estava el secretari autonòmic i s'ha compromès el director general a traslladar-ho a altres instàncies i el dijous ja veurem què passa.